Hola, bona nit. Segona jornada de Lliga. Jugàvem contra Catalans for War, però bueno, hem jugat el clan de Ferro 1, més que res per qüestió logística. I bueno, comentar-vos una miqueta el tema de la guerra, com ha anat. Hem acabat 26 a 20 estrelles, bastant cadets. Bàsicament una mica de... no hem estat massa fins a la part de tech nous ells i bueno, farem també un tech 10 l'era WoW, la més màxima es podria suposar, i nosaltres al contrari, així com la primera guerra de Lliga vam estar pràcticament com ells, molt fluixos, doncs aquesta hem estat bastant finets, hem fet un ple al número 5, seria un tech 10 suau, un tech 10 i res, passem una mica als atacs, Començarem amb un ple de Jordi treballa molt bé els go-holes i res, començarà amb aquest atac. Treballa molt bé les incursions, espera perfecte a tirar els bowlers i tot cap a dins. Comença amb els porcs i fantàsticament la gestió de cures, com sempre. Hi ha poques aldees que es resisteixin amb el Gofu. El Jordi ha estat impecable aquesta guerra amb 2 plenos i ja hem demostrat la neteja. Fantàstic. Anem al segon pleno de Jordi. La dinàmica separada, que és una mica més incòmoda, però reina una mica exposada. Comença amb un esbirro. Aquí va amb un sol golem i neteja una banda i una altra. El golem se'n va una miqueta nevejat, però entra igualment, que ens convé. I bueno, tot i que els magatzems costa una mica a vegades de sanejar, entren bastants bowlers. I l'important que és matar el castell i reina. Es precipita al meu gust una mica el tema de porcs. Si el drac se li gira i se li va, hauria tingut algun problema. No passa res, he de tindre una mica de paciència, però bueno, aquí en aquest cas no ha passat res. I com sempre, gestió de cures impecable. Aquí no he fet ni salt ni res, he guardat 4 cures i clar, sense problemes. Inclús la reina sobrevisquent sense cap problema. La quarta cura pràcticament de regal que ni hagués calcut, Impecable, un altre gojo, però una mica versionat, diferent, depèn del dia, s'escull d'una manera o d'una altra. Aquí anem al pleno de Dragon. Un altre gojo, va de gojos aquesta vegada, amb 2 golems i 24 porcs. S'acciona una miqueta a dreta i esquerra. En aquest cas tira el rei, tira rompes, i els golems al tirar els rompes, els 2 golems giren, un ja una mica patat, acabem de seccionar i els boleros entraran perfectes. Tanquem. Bueno, aquí hem aconseguit matar la reina i en aquest cas surt un gos. Molt intel·ligentment, si us fixeu, la reina no l'ha tirada. Per no patar el gos l'ha tirat cap a l'altra banda. Llavors els porcs comença els porcs per aquesta banda d'aquí i el gos es podia haver anat cap a la reina, que hauria sigut perjudicial, però definitivament segueixen el mag aquest, els boleros, i no hi ha problema, no? I la reina va fent feina cap allà sense necessitat d'usar cap verí en el fons i ens va fantàstic no patar el gos. Gestió de cures impecable.
Aquí he agafat una mica la punta, però bueno. I aquí un complexat és molt dur, que té els ports bastant forts i amb una cura. El rei fotent-li, els verins els podria haver tirat en el rei, no aquí és una mica un petit error, no calia tirar verí, inclús és perjudicial perquè està patant-lo el verí en el gos, i era millor un verí en el rei. I res, ja secció de neteja, fantàstic ple també de Dragon, impecable. Mira, al final peta i tot, que si hagués arribat a petar una mica abans ens hagués fet mal. Anem plena minicris. En aquest cas s'estava resistint a aquesta aldea, hem provat 3 o 4 cops i al final hem hagut d'assegurar amb un golems bruixes clàssic. Em passava que hi havia un complex d'extras aquí, posar pollo més amb bastanta tropa en aquesta banda d'aquí i res, amb els 2 golems aquí protegint. Entrem per on volem entrar, que és la Torres de Mags, la zona de Torres de Mags, i entrem bastant bé. Uns quants golems han anat per dalt, però al final la reina se'ns queda aquí aparancada fent la burra, que ens ha fet patir bastant tot l'atac, però bueno, tot així la reina 30 fotent-li la ballesta. Sembla que aquí és un fail, sembla que estiguéssim a punt de morir amb un fail, però aguantem i podem amb tot. Les bruixes fan molta feina i per això estan tan OP en aquests moments. Planito. Tinc una mica de problemes de cobertura. A veure si podem solucionar-los. Perdoneu, però tinc un problema de problemes de cobertura. Després del minicris tenim el penal TH10. El TH10 és amb uns inferns 3, però en general és més suavet, bastant suavet. Aquí hi ha un carril fàcil d'entrada a tota la cuina, que l'aprofitarem i fiquem golem aquí, sanegem una mica els laterals, però bàsicament està bastant fàcil l'entrada aquí, entrarem quasi tota cuina. Boleros una mica així en línia perquè no se'n vagin i acabin juntant-se la majoria al centre. Ràbia, una mica el salt per dividir i que se'n vagin a les dues bandes, els dos inferns, un altre salt per prosseguir i el clàssic boleros bruixes, que ens funciona per aldees més o menys suavetes, sempre és un valor segur i valia la pena assegurar que tenim un TH10 inferns 3 però bastant mitjanet, i es veia que podíem planar-lo, doncs s'ha d'aprofitar. La reina passa amb el salt i aquí pràcticament estem acabant. Ens queda un sector una mica dur, però un golem bastant potent que ens resisteix la ballesta i no dona problemes. O sigui que, després, hi ha un atac. Ja tampoc no ficarem només els plens avui i ficarem també una mica els plens d'ells. Anem a veure com ha fet el ple a Calvet amb uns golems russes, el Garrí.
separa un golem, molt bé. Aquí li surt el castell, dos salts entre cuina i un golem bruixes que, com sempre, és molt eficaç. Amb reis rondant els 20. Fantàstic. Justet, però les bruixes sembla que estiguis morint, però vas fent. Aquí, i un pleno que li fan un minicris amb un Golobalon. Em va sorprendre bastant perquè és una aldea teòricament antiga Golobalon. Per ser grans atacs d'Aqua Gris, vaig veure els dos atacs i van ser dos molt bons atacs. Un no el va fer del tot, però va estar molt ben executat. I aquí en aquest cas, un golem, 3 mags, ja col·loca el salt. Veieu tot el que ha de travessar. Tot i així ell buscarà la reina. La trobarà. Fica el segon golem, ja ha netejat l'espart esquerra, entra super bé, surt al castell, tira el verí a temps, ràbia al moment ideal, els voreus entren, rebenten ballestes de tot una miqueta, la reina, torres de mags, amb la qual cosa rebenta mitja aldea amb una entrada perfecta. Tira el gos, al meu gust el fly no està ben tirat, és el que li ha passat el segon atac, per cert. Això ho explico pel meu clan, com es fan els aeris, aquí no ho explicaré tant, però no està ben fet l'aeri. Divideixes les forces, amb la qual separes massa els globus i no és del tot el correcte. Tot i així, com que ens ha carregat mitja aldea amb d'això, a la part final ha pogut tranquil·lament, inclús li ha patat el seu al final i sense problemes, pleno. I bueno, fins aquí. Molt contents. Primera victòria de la Lliga. La primera jornada vam perdre bastant holgadament contra Catalans 2014D i bueno, intentant encaminar els camins de les victòries. Bona War per Catalans for War i res, esperem que tingueu bones wars a les següents. Res, fins aquí hem arribat. Fins una altra. Vinga.